see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid. Princeses que no ploren, dracs que no maten i un cavaller tancat. El vestit rosa li fa riure. Ja ha triat amb qui vol viure, si està bé al costat del drac. Drac és nom de fera, però ell és tendre i no s'esvera. No el poseu al mateix sac. Li van dir que el protegia, però l'armadura l'oprimia. Fora normativitats. Ni vestits roses, ni armadures, ni escames massa dures. Estima'm llibertat. True colors are beautiful, like a rainbow.